La princesa, el pirata i les quatre claus de colors. Escrit per Marta Castilla i narrat per Marta Castilla i Àlex Caparrós. Capítol 2. La clau verda. Van estar navegant tota la tarda i tota la nit, seguint les indicacions del mapa. Al matí creien que ja havien d'estar molt a prop de la primera illa, però no la veien per enlloc. Hi havia molta boira. Quan de sobte, la boira va desaparèixer i van poder veure davant seu una illa gran i verda, tota plena de vegetació. Aquí la tens, Lulami. Feliç aniversari! Li va dir Àlex amb un somriure d'alegria i emoció. Es van apropar amb el vaixell tot el que van poder i llavors, amb l'ajuda d'una petita barca, es van apropar fins a una petita platja. Quan van baixar, van veure que hi havia tants arbres, matolls i herbes que no trobaven cap camí per endinsar-se en aquella selva tan espessa. No hi havia per on entrar, així que Àlex va treure de la seva barca dos espases ben afilades i li va indicar a l'Ulami que fes el que ell feia. I amb l'ajuda de les espases, que tallaven molt, van anar obrint-se camí entre tota aquella vegetació que no els deixava veure res més que verd, verd i verd. «Àlex, en aquesta illa que tot és tan verd, creus que trobarem la clau verda?» «Segur que està aquí, però a veure com la trobem, perquè aquí hi ha tantes herbes i arbres que saber on és», li deia l'Ulami, una mica cansada d'estar tanta estona tallant herbes per continuar veient-ho tot igual i no trobar cap camí. «Segur que en aquesta illa hi ha la clau verda. Tranquil·la, que la trobarem. Aquí està la gràcia de viure aventures. Ja veuràs com...» Deia Àlex, que de sobte va callar i va parar l'orella per escoltar millor. «No has escoltat un soroll?» es sentia. Llavors, en aquell moment, va aparèixer una serp enorme, tan alta com ells i superllarga, fent el sorollet típic que fan les serps i traient la llengua de tant en tant. Àlex i l'Ulami van fer un gran crit. «Uaaah!» Haurien sortit corrents si haguessin pogut, però amb tanta vegetació no es podien ni moure. «No tingueu cap por, que no us faré cap mal», va dir la serp amb una veu profunda, pausada i dolça a la vegada. «Estic molt contenta de rebre visita a la meva illa, per fi. Aquesta és l'illa de les parts divertides. Per tant, no heu de tenir por de res, perquè aquí tot és divertit. I si ho voleu comprovar, pugeu a sobre meu». «A sobre teu?» va demanar l'Ulami amb veu tremolosa. «Us agraden les muntanyes russes dels parcs d'atraccions?» «Sí», va dir l'Àlex tot intrigat. «Doncs si pugeu a sobre meu, us portaré a veure l'illa i us divertireu igual que en una muntanya russa». L'Ulami dubtava, perquè mai havia pujat a una muntanya russa. Però com l'Àlex el veia molt emocionat i impacient per pujar, es van donar la mà, van pujar sobre la serp i llavors va començar l'emoció. La serp va començar a córrer per sobre els arbres, els matolls, pujant i baixant tot esquivant la vegetació. Sí que era una muntanya russa, sí. Amunt, avall, esquerra, dreta, a una gran velocitat, tot esquivant arbres, roques, muntanyes i fins i tot es ficava per túnels de roca o de branques, passava per sobre els rius, tan a prop que gairebé es podien mullar els peus a l'aigua. Súper emocionant! Tots dos no podien deixar de cridar i riure. Quan es van acostumar a la velocitat i les corbes, van poder gaudir del paisatge d'una illa preciosa. «Voleu que us porti a conèixer el meu amic Andino?» els hi va demanar la serp mentre es reduïa la velocitat. «Andino?» van demanar tots dos a la vegada.
Si voleu, us puc portar a conèixer alguns dels meus amics que poden fer por en un inici, però que si supereu les vostres pors, podeu veure que us ho passareu molt bé. Jo sóc un pirata. Els pirates no tenen por. Per tant, podem anar a veure qui vulguis. Doncs jo sóc una princesa i tampoc tinc por de res. Tu què et penses? Li va replicar l'Ulamí tota orgullosa, encara que per dins estava molt nerviosa. Així m'agrada. Ja veureu que bé ens ho passem. Així la serp els va portar a conèixer el seu amic Dino, que era ni més ni menys que un enorme tiranosaurus rex. Quan el van veure, van quedar impressionats. Un dinosaure viu! I davant seu! El dinosaure, que d'aspecte feia molta por, però que quan va parlar se li sentia una veu molt amable i amigable, es va oferir per portar-los a fer un passeig per una gran explanada que hi havia a l'illa, i tots dos van gaudir com bojos. Estaven a sobre d'un dinosaure de veritat! Uau! Passejant per una illa preciosa i seguits per una serp enorme. A qui li expliquessin, no s'ho creuria. Després d'estar una bona estona amb el dinosaure, la serp els va portar a conèixer la seva amiga Potetes. Era una aranya enorme i peluda que li encantava fer unes teranyines tan grans i fortes que podia saltar a sobre com si fossin llits elàstics, com els que hi ha als parcs de boles o les fires, però que podia saltar molt i molt alt. I tots dos van divertir-se com bojos, saltant i saltant tan alt que moltes vegades podien tocar fins i tot les fulles dels arbres. Sabeu com vaig millorar la qualitat de les meves teranyines? Els va demanar l'aranya tota presumida. Va ser gràcies al meu amic Spider-Man, que en un dels seus viatges van aparar a la nostra illa i ens van fer molt amics i em va ensenyar una manera nova de fer teranyines. Spider-Man? El superheroi? Coneixes Spider-Man en persona? És amic teu? Que xulo! Va cridar Àlex emocionat. No s'ho podia creure que en aquella illa fos tot tan fantàstic. Cansats de tant saltar, van parar a beure aigua i a menjar alguna cosa. I es van adonar que des que havien arribat a aquella illa no havien fet res per buscar la clau verda. Havien de tornar a la seva missió, si no n'acabarien mai. Així que li van demanar a la serp si sabia on hi havia una clau verda a l'illa. A mi no em sona haver vist mai una clau verda, va dir la serp tota pensativa. Però si voleu, podeu anar a veure el gran goril·la, que és qui més coses sap de l'illa i us ajudarà. Ens pots portar a veure'l? Va dir l'Ulamí amb moltes ganes ja de tornar a la recerca de la clau. Jo ara no puc, ja que he d'anar a remullar-me una mica al riu, ja que fa estona que no toco aigua i a les serps ens encanta ficar-nos a l'aigua, però podeu arribar al gran arbre, que és on viu, pujant a un dels tobogans verds que hi ha per tota l'illa. I us portaran directament a casa seva. És la manera que molts animals de l'illa tenen per arribar a casa seva i demanar-li els seus dubtes. És el gran savi de tota l'illa. Ho sap tot. I així va ser com, després d'acomiadar-se de la serp, la qual els hi va dir que si la necessitaven en algun moment només havien de fer pedorretes amb la boca i ella apareixeria. Tots dos van pujar un tobogan i es van dirigir cap a casa del gran goril·la. Va ser un viatge en tobogan molt divertit, ja que era molt i molt llarg, no semblava acabar-se mai. Fins que finalment van arribar on vivia el goril·la. Continuarà. Si voleu saber com continua la història, veieu el següent vídeo.